vingut a donar a conèixer, a donar, a facilitar informació a tots els joves de tots els recursos i tot el que tenim a les oficines d'habitatge a disposició de la gent jove. M'agradaria que, arrel del Fòrum de la Joventut, els joves siguin coneixedors de tota la informació i de tots els recursos que tenim des de les oficines de l'habitatge i que els serveixi per crear propostes de millora, com per exemple un ajut només al col·lectiu dels joves.